Des de l'àrea de música de l'Escola Sant Miquel d'Ascó es treballa intensament per preparar les diferents cantates que les pròximes setmanes interpretarà l'alumnat del centre. La primera cita serà el 10 d'abril al Teatre La Llanterna de Móra d'Ebre. Els infants de primer i segon de primària interpretaran la cantata La Clica. Tots els detalls els té Mireia Navarro. Doncs des de l'Escola Sant Miquel volem que els nostres alumnes participin en diferents projectes i iniciatives musicals perquè puguin gaudir d'una experiència real de projectes en què hi ha un equip de professionals, músics, escenògrafs, que preparen això perquè els nens i nenes puguin viure una experiència que els marqui per sempre, que els deixi empremta. És una cantata en què hi ha 11 cançons que parlen de diferents valors que trobem que són importants de treballar amb els nens i nenes i a ells els encanta. Són divertides, estan compostes per grups actuals i ells s'ho passen molt bé preparant-la. La següent actuació arribarà el 21 d'abril amb la trobada de corals de primària, també a Móra d'Ebre. En aquesta jornada hi participaran corals de diversos centres educatius de la Ribera d'Ebre i la Terra Alta. Una experiència que permetrà als alumnes compartir escenari i viure la música de manera conjunta. Que les Terres de l'Ebre s'han apuntat tantes escoles que hi haurà dues edicions, una es farà a Tortosa i la segona també es farà al Teatre La Llanterna de Móra d'Ebre, que és on participarem amb la nostra escola. Tercer i quart està preparant dues cançons, una es diu Gallina Capitana i l'altra es diu Les guineus i el grill. I a més una cançó que és un cant comú que cantarem tots els centres educatius que hi participem. Per la seva banda, l'alumnat de 5è i 6è està preparant la cantata que interpretarà el 30 de maig al Teatre La Llotja de Lleida. L'espectacle reunirà prop de 300 infants i adolescents de diferents escoles i instituts del territori. Sí, en aquest cas, l'alumnat de cicle superior, els nens i nenes de 5è i 6è, estan preparant la cantata Un cant als estels, el viatge pels amors perduts, que és una cantata que està composta per un grup que es diu Petaca, Petit Taller de Cançons, i la cantata està organitzada des del camp d'aprenentatge Pau Casals del Vendrell, que parla dels diferents tipus d'amors que hi ha a la vida. Llavors, aquest mateix camp d'aprenentatge té una altra cantata que es diu La veu de la terra, en què ja hi vam participar fa uns anys també a Quiscó, i ens va agradar moltíssim, llavors repetim. A més, un grup d'infants de l'escola participarà en l'edició d'enguany de Lleida Canta, que se celebrarà a Ascó el 26 d'abril. Els nens i nenes del centre seran els encarregats de donar el tret de sortida a la jornada. Des de l'Orfeó d'Ascó i també l'Ajuntament, que hi col·labora en l'organització, ens van demanar de col·laborar des de l'escola en aquesta iniciativa que es diu Lleida Canta, que un any té lloc a Lleida i l'any següent es va alternant en una altra població. Aquest any toca a Ascó. I estem preparant els alumnes que han volgut col·laborar-hi, la participació no és obligatòria, estem preparant 4 cançons. Iniciarem l'acte, donarem tret de sortida a l'acte amb els nens i nenes de l'escola. Unes activitats que permeten a l'alumnat pujar a l'escenari, treballar en equip i compartir aquesta experiència i la passió per la música amb altres escoles.